Què ha de ser aquest servei en el futur? Això és una cosa que han de dir els responsables polítics, naturalment. En tot cas, és segur que tindrà una sèrie de reptes de primera magnitud al davant. Tota l'emergència climàtica, la transició energètica, el manteniment de la biodiversitat, el tema de la compleció del cicle de l'aigua i potser sobretot, el repte de contribuir a la implementació del model sostenibilista en termes de producció i de consum, per garantir una bona utilització dels recursos i també per garantir una bona redistribució dels valors afegits generats per aquest nou model. Com s'ha de fer això, però? Aquesta és una pregunta que em sembla que no correspon ja a la gent de la meva generació de respondre-la. Tant és així que no només no la responc, sinó que la converteixo en una pregunta per tots vosaltres. És el vostre repte? És la vostra responsabilitat? És el vostre futur? En tot cas, felicitats per aquests 40 anys, encert i molta sort.